Lara Torres, Cristian Fernández, Arantxa Jiménez i Eduardo López ocupen els primers llocs de la candidatura del PSC de Lloret de Mar. Acompanyen l'alcaldable Francisco Pastor, que destaca la pluralitat de la llista amb què es presenten a les eleccions municipals. Tenim una candidatura que és plural, gent gran, gent jove, gent preparada, treballadors d'aquí de la població, de diferents orígens, nascuts aquí a Lloret, nascuts a fora de Lloret, a fora del país fins i tot, i creiem que és una candidatura que realment està preparada per liderar el canvi que Lloret necessita. El PSC de Lloret ha presentat en públic aquest dissabte la seva candidatura i ha donat a conèixer unes quantes propostes electorals. D'una banda, exigeix a la Generalitat nous centres educatius per a un municipi amb ràtios a les aules molt elevades i una matrícula viva constant que complica la situació de l'ensenyament. I de l'altra, el nou sociosanitari que, segons els socialistes, no pot esperar, a més d'un nou model turístic en què el mercat municipal sigui un reclam gastronòmic.